Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrian a la Catalunya Lliure. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Soc en David Raventós. Aquest és el programa 45 de Radio Adrian. Aquest programa el volem dedicar a la memòria de Guillem Agulló i Salvador, el jove de Maulets i de Xarp assassinat a Montanejos la nit de l'11 d'abril del 1993. Aquesta setmana ha fet 25 anys. Un assassinat fet a ganivetades per part de 5 membres d'ultradreta liderats per Pedro Cuevas, 4 dels quals van ser absolts, i Pedro Cuevas, en un judici ridícul de tal nom que no es va ser considerat amb motius polítics, quan clarament són motius polítics, va ser condemnat a 14 anys, però en 4 anys, i per bona conducta, doncs només n'ha complert 4. Amb l'agreujant de que ha tingut les barbes de presentar-se a eleccions per un grup neonazi que es diu Aliança Nacional. Els membres d'aquest grup Aliança Nacional s'han entretingut darrerament a entrar a fer comentaris en els vídeos d'aquest programa a YouTube. Doncs que sapigueu, i us ho dic aquí, que seguint la cançó que vam fer Obrint Pas de No tinguis por, no estàs sol, no tinguis por, aquí no estem sols, cada dia som més i no us tenim por. És vergonyós i aquest vídeo, aquest programa per a les famílies, que fa 25 anys, que es veu que a més el dia de l'aniversari han de rebre trucades amenaçadores d'aquests energúmens, es troben pintades amb creus cèltiques coincidint amb l'aniversari de l'assassinat. I això, a part de dedicar-li el programa, serveixi d'avís de navegants. Fa 300 anys que ens volen exterminar. No hi ha negociació possible quan has guanyat un referèndum i has guanyat 2 eleccions amb qui vol exterminar-te. Per tant, els qui defenseu una negociació per anar a fer un referèndum, doncs nosaltres no hi serem, i els líders que ens proposen negociar per fer un referèndum perquè el perdem només poden ser sicaris dels nostres butxers. I nosaltres som la resistència, no entrem en aquest joc. També és difícil i remuntarem fer aquest programa quan fa poques hores hi ha hagut atacs sobre Síria pels Estats Units, el Regne Unit i França. No entrarem aquí en el fons del conflicte perquè depassa la finalitat d'aquest programa i no en sabem prou. Però sí que el tema de Síria sortirà vinculat a la informació que TV3 va fer diumenge passat amb la notícia que obria els telenotícies. Ha estat una gran setmana per la resistència, on hem sentit l'escalf de persones que ens donen suport cada vegada més i que ens aporten informació per tombar aquest règim espanyolista processista. Però també, d'altra banda, i és bon senyal, encara que us sembli, han tornat els atacs. Atacs contra la meva persona, perquè no es pot atacar res del que dic. Quan has de fer atacs ad hominem i atacar una persona perquè no pots atacar res del que diu, és una altra manera de donar-li la raó. Quan a sobre això es fan mentides demostrables, com persones que en aquests vídeos que pengem a YouTube s'han atrevit a dir que jo m'amago, una persona que ha fet una vaga de fam, que li han trencat la vida i que fa 45 programes que els comença donant el seu nom, on tinc Facebook amb la meva cara i el meu nom, doncs persones que amaguen la cara i el nom s'atreveixen a dir que jo m'amago. És una mentida tan flagrant que no requereix més explicació. És que han arribat al punt de dir ja no només que estic boig, cosa que és fàcil demostrar que no. Fa uns dies vaig passar per Sant Joan de Déu a agrair el tracte que els infermers em van donar i a dir que estava bé, que ens presentarem a eleccions i farem documental i agrair que havien sempre preservat la meva dignitat i em van dir no, ho hauries de fer amb una proposta perquè ens apugin el sou, que no és el que tu li dius a algú que creus que està boig. Per tant, de boig res, però és que a més ja han passat l'última línia i m'han acusat de ser cocaïnòman. Bé, ens reservem el dret de fer accions legals, però ja no és tant el tema aquest, perquè no podem comptar amb cap jutge, perquè fins que no siguem independents no hi haurà justícia pels catalans independentistes, però que menteixin d'una manera tan bàrbara, tan desaforada i s'atreveixin a fer-ho per escrit, vol dir que ens consideren una amenaça a nosaltres en general i a mi en concret, per tant, vol dir que anem bé. Només recomanar-vos per Sant Jordi el llibre d'un amic d'aquesta casa, que és en Jordi Griveny, que és una persona que lluita per recuperar la història que ens han furtat,
que ho fa contracorrent i que ens destapa conspiracions del passat. Per tant, els que lluitem contracorrent volem canviar la història d'aquest país i destapem conspiracions del present, només podem recolzar el Jordi i el seu nou llibre que ja tinc ganes de llegir, que ha sortit ara, Inquisició i decadència, explicant com ens han canviat la història per robar-nos no només la història, sinó la literatura i fingir una decadència que és fictícia. Estem activant més, perdoneu, aquesta introducció una mica més llarga i el programa és ben pesat també, o ben fort de continguts. Un programa on parlarem de Puigdemont, d'Esquerra, dels CDRs, de TV3, de la manifestació d'avui diumenge, quan tenim aquest programa, de les CUP i també d'algunes trampes espanyoles que no ens hi van cabre a les 25 primeres que vam fer, i també de la Colau. I no tindrem temps de parlar, com volíem, de la querella que posa el Parlament a Llarena, ni de l'Escocès que va entrar al consolat i ha estat jutjat, ni de per tal defensant Diplocat, ni de l'entrevista a VilaWeb de Jordi Graupera, on es demostra que també és una persona que treballa contra nosaltres i es fa servir independentista. No tindrem temps. També volíem parlar d'Owen Jones, el podemita vinculat a Podemos, que a la BBC s'ha atrevit a dir que recolza un referèndum pactat, comparant-ho amb una situació de divorci. Perdona, però en un divorci tu te'n vas unilateralment. Per tant, ja ensenyen el llautó i el morro per totes bandes. Els que volen un referèndum pactat, els que volen negociar, volen la nostra mort, l'eutanàsia de la independència. Nosaltres aquest joc no el jugarem. Comencem. Aquest programa té transcendència i és dels més importants que hem fet perquè volem que serveixi d'una vegada per totes per acabar amb una sèrie de mites fundacionals d'aquest procés. El fonamental i el resum, ja hem explicat que l'estratègia espanyola és matar la independència per referèndum trampa, tot i que pot ser que contraprogramin, perquè si són molts que ho sabem, ho hauran de canviar. Aquest procés és un engany des del 2010, quan Espanya, muntant l'ANC Solidaritat Catalana i rebentant el Cercle Català de Negocis de Ramon Carner, va neutralitzar l'amenaça que des del 2009 eren les consultes. I el moviment de reagrupament i, com diem, el Cercle Català. Des de llavors tot han sigut enganys, han creat mitjans de comunicació com l'Ara, han creat tota una sèrie i han potenciat coses com Òmnium, i tot això és mentida i ho hem explicat ja en 44 programes. Però ara necessitem ja fer un pas més endavant en l'explicació del que estem vivint. Quan estem davant d'un engany tan gegantí com és el procés, en principi Espanya el que volia és que només hi hagués enganyadors que són Puigdemont, Mas, Junqueras, Forcadell, Rufián, les CUP, David Fernández, Quim Arrufat, Marta Rovira, tots els que estan a la presó, tots els que estan a l'exili, TV3, Òmnium, ANC, tots els digitals, tot el que coneixeu i estimeu, i ara el CDR, aquests són els enganyadors. I el pla espanyol és que només hi haguessin enganyadors i enganyats, que havien de ser tot el poble de Catalunya que vol la independència, però que darrere de traïdors que no la volen, que són aquests que hem dit, no teníem per ells cap possibilitat de ser independents. Però quan Artur Mas, amb la complicitat de molts dels que ara estan a la presó i d'alguns que estan exiliats, va fer la pregunta trampa que mata la independència en un vídeo que teniu fet ja fa 4 anys, de 10 minuts i de 43 minuts, alguns ens vam revoltar i vam passar de ser enganyats a ser desenganyats, que és un pas més a prop de lluitar per la independència. Però encara sent desenganyat, si els que us heu desenganyat del procés, ja sigui sentint aquest programa per altres vies, ja heu passat a ser desenganyats. Desenganyats ja és una categoria que Espanya no volia que existís. Tot l'objectiu d'Espanya, posant gent a la presó, atacant TV3 perquè l'estimem, atacant CDRs perquè els estimem, atacant tot això perquè ho estimem, és que continuéssim enganyats. I mentre només hi havia enganyadors i enganyats, no hi havia cap possibilitat a la independència. La independència era impossible. Però quan hem començat a créixer els desenganyats, hi ha partit. I en aquell moment, i ara hem arribat a un punt, com dèiem a vegades, que ho vàrem fer perquè no sabíem que era impossible, no sabíem que la independència de Catalunya era impossible i per això l'estem fent. I per això la farem. I el següent pas, que és quan algú sent aquest programa, per exemple, i es desenganya de tot el que hi ha, és anar un pas més enllà i convertir-se en desenganyador. L'únic desenganyador que hi ha a Catalunya en aquest moment és la Resistència, és Directe 68 i és Radio Adrian. Tots els mitjans de comunicació que coneixeu, partits i organitzacions, a nivell de cúpula, sempre diem, són els enganyadors. Totes les bases, tothom que va de bona fe a les cassolades, a les manifestacions com la d'avui,
els que recolzen els CDRs, la gent que veu TV3, els que militen o voten PDeCAT, Convergència Esquerra, o els que recolzen grupuscles friqui essencialistes que no anomenarem. Tot el que no és la resistència formen part dels enganyadors. Però no hi ha pas enrere. Quan ja ets desenganyador o quan ja ets desenganyat, quan ets desenganyat mai tornaràs a estar enganyat, només pots fer el pas a ser desenganyador. I això és el que us demanem. Que feu el pas amb nosaltres perquè ens ajudeu a desenganyar, a sortir de la cova de Plató, a sortir del show de Truman, a explicar als nostres companys que són els nostres, i és igual que ens insultin, hem aguantat de tot i és igual, ho aguantarem tot, perquè ho entenem. Fa molt mal entendre que tot el que estimes treballa per Espanya. Fa molt mal assumir que ens han pres el pes de mala manera i és molt dur assumir que vius en una dictadura capaç d'assassinar la Muriel mentre ploren per ella o de tancar una persona lúcida i independentista, com és el meu cas, en un psiquiàtric i tot. Per tant, deixeu de ser enganyats i desenganyeu-vos, escolteu, entengueu, accepteu i escampeu tots els programes de Radio Adrian, perquè hi ha la clau per entendre tota aquesta trampa i aquest engany, i veniu amb nosaltres a ser desenganyadors. Entès aquestes categories, s'ha d'entendre que tot l'esforç d'Espanya és per mantenir-vos enganyats i tot l'esforç dels desenganyadors és desenganyar-vos. I un cop fet això, heu d'identificar persones que, de manera indubtada, juguin en un equip. Aquí ja hem parlat moltes vegades del tal Joan Vives i Soler Vicenç, que abans que en parléssim nosaltres no coneixíem. Ha col·locat la seva exnòvia, Elisenda Pelusier, a presidir l'ANC, té col·locada la seva dona ara en un lloc rellevant a ISEC i en explicació internacional del procés, com és l'Anarquer, té un cadell seu portant la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, com és Brauli Duart, té els seus cadells, uns fingint ser represaliats com Turull, altres com Homs o Madí, que han passat per tal. Esquerra té un president i una vicepresidenta que les va posar ell amb manipulacions dels darrers anys, des de l'any 2008 aquí, manipulacions en les que també han participat Elisenda Pelusier, entre d'altres. Va recolzar les CUP perquè traiessin 10 escons per poder fer el canvi de Mas per Puigdemont com tenia decidit Espanya feia mesos, si no anys. I, per tant, Vives és Nèmesis, és l'antítesi de la independència. Per tant, quan col·loqueu Vives amb la banda dels traïdors i dels agents dobles que juguen contra la independència, o quan hi poseu Marc Serra, que ja l'hem desmuntat aquí moltes vegades, rebentador de Solidaritat des de dins, rebentador de PDeCAT des de dins, difamador meu, llogater il·legal de pisos, el que vulgueu, quan heu ubicat fermament aquesta gent que no requereixen cap carinyo, hem de començar per lo fàcil. Qui pot estimar Joan Vives? Ningú. Tothom que el coneix des de la facultat no hi ha qui l'estimi. I Marc Serra, els que l'hem tractat des del 2010, tampoc. Quan ja heu ubicat aquests dos a la banda dels que juguen contra Catalunya, això us aclareix tot el panorama, perquè en Vives ja hem aclarit i Vives va fer campanya per Puigdemont. Per tant, tot el que Vives recolza és contrari a Catalunya. I Vives a què ha recolzat? A Puigdemont, va fer telemàrqueting per les CUP i ha posat de president Oriol Junqueras a Esquerra. Per tant, això sol mata Puigdemont, Esquerra i CUP. És a dir, només ubicant Joan Vives, ningú pot pensar que les CUP, ni Esquerra, ni Puigdemont treballen per la independència. Sap greu haver-ho d'explicar. Quan tu detectes un tal tan rellevant com Joan Vives, tot el que ell defensa treballa per Espanya. I tot el que ell ataca treballa per Catalunya. I qui ha atacat Joan Vives? Doncs a mi. I a la resistència. Va començar a difamar un primer vídeo que vaig fer, quasi m'agradeix personalment fa uns mesos a l'11 de setembre, em difama per darrere i fa tot el que pot. Ell i els seus, com la seva exnòvia, que és còmplice que m'hi tanquessin, l'Elisenda Pelusier, per tant, ja estan clars els equips. I estan clars els equips que són Joan Vives i Marc Serra i tot el que ells defensen juga per Espanya. Marc Serra, quan diu jo soc CDR, vol dir que els CDR treballen per Espanya. Marc Serra recolza Puigdemont, vol dir que Puigdemont treballa per Espanya. Marc Serra ara ha canviat de jaqueta i recolza agafar els carrers i defensar les CUP, agafar els carrers i les CUP treballen per Espanya. És molt senzill si no estem bloquejats emocionalment. Tu has de detectar dos bitxos molt mal bitxos com Marc Serra i Joan Vives i tot el que ells defensen és Espanya. I ja us he fet la llista. I per altra banda, doncs els que iniciem una vaga de fam som tancats en ple coneixement de tots els que ara estan a la presó, saben i són còmplices que a mi em tanquessin i em torturessin.
I no ho dic des de ni el ressentiment ni res. Jo estic aquí perquè tots junts arribem a la independència de Catalunya destapant aquest engany, la proclamem, la fem efectiva i construirem el millor país i el més net del món, perquè farem una cosa que estava previst que fos impossible. I no em mou ni el ressentiment ni res, però s'ha de dir. Ningú dels que està a la presó ni a l'exili mereix el respecte ni el recolzament de ningú, perquè ells han treballat per Espanya tolerant, si no ordenant, el meu segrest, tortura, mal diagnòstic, amenaces i inducció al suïcidi. Per tant, els camps queden clars ja des del principi del programa. Vull parlar ara de les CUP. Hauria de servir aquest programa, igual que el 44 ja és un referent per entendre les trampes espanyoles, aquest hauria de servir ja perquè mai més ningú pugui posar en dubte que les cúpules de les CUP existeixen única i exclusivament per impedir la independència de Catalunya. I acabar-ho aquí. I, com sempre dic, és una llàstima la gent de bona fe que recolza, vota les CUP i s'ho creu. Però és que hem estat enganyats tots. Vull dir que quan abans superem el dol i comencem a ser útils a la independència, millor, però és que ara hi ha molt poca gent útil a la independència. De cada 1.000 persones que es creuen que estan fent alguna cosa per la independència, només n'hi ha una, o potser de cada 100.000, que sigui útil a la independència. La resta, sense saber-ho, esteu treballant per Espanya. Per tant, esperem que obriu els ulls i ens ajudeu, perquè entre tots ho farem tot. Les CUP venen a suplir... Solidaritat Catalana va servir a Espanya per rebentar reagrupament, i un cop rebentat reagrupament, Marc Serra ho va rebentar en el primer congrés de Manresa a febrer del 2011, ho va rebentar, i això qui vulgui que ho busqui. I ja un cop rebentat Solidaritat calia un model més perfecte a Espanya per fer mal, que és les CUP, perquè amb les seves assemblees i el seu comportament caòtic i anàrquic doncs permeten fer molt més mal que un partit com Solidaritat que no permetia fer tantes borrades. I per això el 2012 RAC1, els monàrquics, etc., van fer campanya absoluta perquè les CUP pogués entrar al Parlament, com així va ser. I més endavant, el 2015, el talp espanyol que ja han presentat Joan Vives i Soler Vicenç fa milers de trucades a activistes, periodistes, jo aquí puc dir, per exemple, Ramon Carner, Quico Sallés, que m'ho ha dit a mi, Quico, fes el pas, explica el que saps. I moltes altres gent, perquè ell té una base de dades de milers, i ell que tenia carnet d'unió, que és homòfob i xenòfob, i que el que li vulgueu dir oposat a les CUP ho és, va ser el factor decisiu perquè les CUP traiessin 10 escons. I això per què es va fer? Perquè les CUP ens poguessin colar el referèndum trampa de l'1 d'octubre, que no estava al full de ruta que va guanyar de Junts per Catalunya. I aleshores, no només això, sinó fan mentir a Baños la nit electoral dient que no han guanyat el plebiscit, cosa que és mentida. Tots els mitjans de la corporació, tots els partits ajuden, perquè tots treballen junts. Ja ho hem dit, és PDeCAT-CUP, és el mateix partit. Doncs que a part hi hauries de posar també PDeCAT-CUP, PP, PSOE, Ciudadanos, Podemos, perquè tots 7 són el mateix partit, és el partit de l'estat espanyol. Doncs allò, va venir la comèdia aquella dels mesos de que no Mas o tot això, i això va acabar amb la llastimosa assemblea de les CUP del desembre del 2015, que va acabar posant, com ja havia previst Espanya, Carles Puigdemont a presidir Catalunya. Carles Puigdemont, que hem explicat en altres programes que sense amenaces de mort a Carles Mascort no hagués arribat mai on està. Doncs en aquella assemblea no podem ni tan sols, i tenim dades d'unes persones que eren a dins i demostra, i és una vergonya perquè Mas va col·laborar en el seu propi suïcidi polític, és una vergonya perquè tots els mitjans de comunicació ens han ocultat que allò no arriba ni a assemblea. Ja no podem ni tan sols, igual que el que va passar a Escòcia el setembre del 2014, no en podem dir referèndum perquè no va tenir les garanties mínimes per ser-ho, no es pot parlar de la tupinada infame que va portar Carles Puigdemont a presidir Catalunya a DIT i al Servei d'Espanya, una assemblea de les CUP. No se'n pot dir perquè no calia ser militant de les CUP, n'hi havia prou en ser simpatitzant. I això de ser simpatitzant, com es demostra? Que fas un test? Doncs allà va entrar qui va voler apuntant-se els dies abans en una llista i fins i tot alguns que no estaven en aquella llista se'ls hi va apuntar a última hora i alguns que hi eren no se'ls va deixar entrar.
També ens consta per aquestes fonts interiors que hi havia molts o militants de Comuns, de Podemos i altres herbes, és a dir, els que tanta mania li teniu a Podemos o a la de Colau, que sapigueu que us han colat Puigdemont gràcies a aquesta gent en una pseudoassemblea de les CUP. Per si això ja seria suficient per no acceptar que ens han posat un president gent que no sabem qui són. Bueno, sabem que són policies espanyols alguns d'ells, però no sabem com es diuen ni quin número de placa tenen. Per si això fos poc, sempre es havien fet les assemblees amb alçada, però casualment aquest cop, perquè hi havia molta gent, clar que hi havia molta gent, vam fer venir tothom per fer la topinada, imagina't si hi havia gent. Si només amb ser amigueta d'un de les CUP ja podies anar, això és que és increïble. El futur de Catalunya depenent de gent que no sabem qui són. Doncs van decidir fer-ho en secret. O sigui, és una assemblea, però és en secret. Curiós, com a assemblea. I donen 4 opcions. Van estar tot el matí en parlaments i se'n van a dinar i de les 4 opcions que hi havia, que era tombar Mas i fer eleccions, tombar Mas, proposar un altre candidat del PDeCAT o de Junts pel Sí i aprovar Mas però amb el compromís d'independència de 18 mesos. Imagineu aquesta, poses Mas però has de tenir independència en 18 mesos. Mireu com estem ara, és important tenir memòria. I van eliminant i al final fan l'última votació i s'ho estan mirant allà i s'enduen les urnes un grup de 8 persones, entre els quals hi ha Ana Gabriel i Antonio Baños, s'ho enduen abans d'anunciar. S'ho emporten. I estan 2 hores amb tothom esperant allà que surti el resultat. Però això què és? Ens han furtat la independència de Catalunya davant dels nostres nassos i Artur Mas s'ho ha deixat fer, perquè si tu ets el president de Catalunya i t'estàs jugant això, ja sabem que la política, abans que guanyem directe al 68, no hi ha un pam de net. En comptes de fer que molts amiguetes entressin allà perquè sortís el que tocava, es van deixar... Artur Mas va suïcidar-se políticament i a sobre dona ordres als mitjans que controla, perquè els controla, de que callin i només diguin 2 cunyetes de l'assemblea de les CUP i no diguin més. I després, quan surten, anuncien l'empat i que això s'ha de decidir en un grup del qual ells formen part. És a dir, mai va ser una assemblea, l'empat estava decidit a l'avançada, i m'explico. Si tu vols que una assemblea es porti amb dignitat, només poden haver militants, l'acreditació ha de ser molt més clara, el sistema de votacions ha de ser públic i, a més, si hi ha 4 opcions, el que es fa és, i més si ho fas, si ho fas per escrit, serviria per fer-ho de la següent manera. Tu votes l'opció de les 4 que prefereixes, però les organitzes les 4 per ordre de preferència. Tu fas una sola votació, una sola votació. I la que ha estat menys votada, aleshores es comencen a col·locar aquells vots en la segona opció dels que han perdut. Si tu has triat l'opció menys votada, aquelles paperetes s'assignen cada una a la segona opció que ha posat. I així una vegada més. I quan queda la tercera, aquestes es reparteixen i de les 2, la més votada ha guanyat. I això fa pràcticament impossible l'empat perquè encara que empatessis al final, com que hi haurà una que hauria tingut més primeres opcions que altres, aquella és la que ha guanyat. I això, fent-ho per escrit o fer-ho en secret, es fa així. I no fer-ho així és perquè el que es vol és robar la decisió de l'assemblea, perquè des del principi ja se sabia que Carles Puigdemont havia de ser el president. Ho sabien perquè treballen pel CNI. I és comèdia tot. Per això hi ha tanta gent que va trencar el carnet de les CUP després d'aquella assemblea. Per això hi ha persones que són amigues d'aquesta casa que saben que allà no es va empatar i que saben que Carles Puigdemont va ser posat a dit per Espanya pels talps Marc Serra i Joan Vives i pels talps que porten la cúpula de les CUP. I després del que hem explicat, no vull sentir mai que ningú més em digui que les CUP són una eina fonamental de rebentar la independència des de dintre i que ens han colat aquest referèndum que no calia perquè no era el full de ruta. I si no haguessin matat la Muriel Casal entre tots, no hi havia referèndum perquè ella va dir que era el full de ruta que es havia pres. I si a mi no m'haguessin tancat al psiquiàtric i la meva vaga de fam hagués arribat al dia 50 o 60, ja seríem independents fa 2 anys, que per això m'hi van tancar.
Per tant, aquí tanco, parlarem més serrells d'aquesta assemblea, tenim vídeos en camí i animem a tots els que veu formar part d'aquell engany, ja vulgueu mas o no vulgueu mas, veu ser utilitzats. I cada cop que voteu o recolzeu les CUP esteu sent utilitzats per Espanya. Ho tanco aquí. Carles Puigdemont és el president que Espanya va triar per matar la independència. Ja ho heu vist, el van ajudar Vives, el van ajudar els talps de les CUP, l'ha ajudat Marc Serra. Ja no caldria dir res més, però com que tenim TV3 i tenim tot aquest entramat per matxacar-nos el cervell, doncs haurem de dir alguna cosa més. Però Carles Puigdemont el teniu al 3, al 42, i si heu escoltat tots els programes, ho tenim. L'ABC protegeix Carles Puigdemont. Això sol també hauria de ser suficient. Si un enemic clàssic genocídic de Catalunya com és l'ABC dona suport i protegeix a Carles Puigdemont, ja no caldria res més per entendre que Carles Puigdemont és un talp i que per això va fer dues falses declaracions. El que li va pagant les coses, en Gemma Matamala, que li ha anat pagant les coses a Brussel·les i l'acompanya, ja és el que, quan van amenaçar de mort Carles Mascort i la seva família perquè deixés el camp lliure a Carles Puigdemont, tornem a estar en el mateix. No és que casualment algú amenaça de mort Carles Mascort i la seva família perquè deixi de ser candidat i casualment apareix Puigdemont. No funciona així. Espanya ha decidit que Carles Puigdemont sigui candidat i acabi sent alcalde de Girona i, per tant, s'amenaça Carles Mascort de mort i la seva família perquè això passi. És així que funciona. Per tant, Espanya ordena aquestes amenaces de mort o les inventen amb la complicitat de Carles Mascort. Espero que Carles Mascort, ja portem des del programa 1 parlant d'ell, espero que es posi en contacte amb nosaltres, però o fan una martingala que publiquen els mitjans per inventar-se les amenaces, per justificar el canvi de Mascort per Puigdemont, que podria ser, o fan amenaces reals per col·locar Puigdemont. Però la persona que ho fa, i això està escrit a la biografia que n'han fet Andreu Mas, ja no recordo, però no tinc davant l'altra persona, ja es descriu com és Matamala el padrí que contra pronòstic per nosaltres sempre, fa que Carles Puigdemont acabi sent alcalde de Girona. Doncs, quan dic que l'ABC el protegeix és per lo següent. L'ABC ha fet fa uns dies un article on deixa de corruptes a Puigdemont i Matamala perquè van ser consellers delegats de la mateixa empresa junts i l'empresa de Matamala té unes concessions públiques que li fan fer 3 fires a Girona i això li permet tenir diners i ells intenten dir que d'aquests diners pot ser d'on està vivint Puigdemont. Això que és important també perquè les CUP tenien demandat Carles Puigdemont per contenciós administratiu per corrupte, diguem, en quant a concessions, en quant a regalar entrades a amiguetes. Doncs unes CUP que tenen denunciat per corrupte Carles Puigdemont al contenciós administratiu a Girona, el posen a dit a presidir Catalunya, perquè suposo que no es pot fer corrupció des del president de Catalunya, oi? Només és el càrrec més important que hi ha i tu no el vols d'alcalde però el poses de president. És que se n'enfoten de nosaltres matí, tarda i nit. Doncs aquest article de l'ABC ens explica que Carles Puigdemont té aquestes coses amb Matamala. Però això, vist des del punt de vista dels independentistes, no li fa mal. De cap independentista, una cosa que ve de l'ABC sobre un tema d'unes corrupteles o no, això, aquesta admiració, aquesta fe cega en Puigdemont, no es veurà alterada per això. Però quan dic que el protegeix és perquè oculta el fonamental, oculta el que només heu sentit aquí. Que Matamala és la persona que va canalitzar, que va treure profit en favor de Puigdemont de les amenaces de mort. Clar, si tu vincules amenaces de mort a una persona amb que Matamala col·loqui d'alcalde finalment, passant per ser candidat, a Carles Puigdemont, ja estem parlant d'infiltració, estem parlant d'amenaces de mort, i això és duríssim. I l'ABC el protegeix no dient-ho. Per tant, l'ABC i Puigdemont, les CUP i Joan Vives i Espanya són el mateix equip, com queda provat ja aquí. El que és més greu és que VilaWeb i Directe són la mateixa porqueria que l'ABC, perquè han fet exactament igual. Des d'aquest programa hem denunciat que Carles Puigdemont va muntar Catalonia Today amb el xenòfob anticatalà Stephen Burger, i això només cal anar a Viquipèdia per trobar-ho. Doncs la gran vergonya és que VilaWeb i Directe, VilaWeb que estava al mateix oficines que Catalonia Today, és a dir, que coneix de sobres Puigdemont, tant és així que Puigdemont el va enxufar a Partal a treballar al Punt Avui,
Tant és així que es coneixien, treballen a la mateixa oficina. Doncs aquests fan exactament el mateix que l'ABC. Fan articles, hi ha articles que podeu trobar de VilaWeb i de Directe no nosaltres al partit, sinó Directe, el pamflet aquest que van posar-hi Junqueras de director i tot, on treuen articles criticant Stephen Burgen com a anticatalà i xenòfob i s'obliden casualment de dins que va muntar un diari amb Carles Puigdemont. Hosti, quina vergonya, Quina vergonya. Tenim mitjans de comunicació que encara van pidolant diners a les seves webs, com fa VilaWeb, que existeixen només per enganyar-nos a favor d'Espanya. Ja ho heu vist, Ja ho heu vist. Tant l'ABC com Directe com VilaWeb oculten els vincles entre Carles Puigdemont i amenaces de mort i els altres els vincles entre Carles Puigdemont i un xenòfob anticatalà, Stephen Burgen. Perquè, clar, si això es publica, cap català per sobre de 80 punts de quocient intel·lectual i amb una mica de dignitat pot pensar qualsevol cosa que no sigui tenir clar que Carles Puigdemont és un talp espanyol per matar. Entrem en el tema CDR, que és part del col·labrot actual i aquesta recent. A veure, hem parlat dels enganyats, els enganyadors, els desenganyats i els desenganyats. Nosaltres som els primers que vam sortir de la cova de Plató, per tant, quan algú no el coneixem nosaltres, és que no és un desenganyat ni un desenganyador, és que és un enganyador. Per què? Perquè nosaltres ens coneixem i ens passa, quan algú fa el mateix camí que nosaltres, ens ve a buscar, el coneixem i ens respecta. Per què? Perquè estem fora de la cova i ens veiem. Els que nosaltres no veiem fora de la cova és que no treballen per Catalunya. Hem posat el referent. Nosaltres portem 4 anys defensant això i hem desmuntat ja el que juga de l'altra banda. Quan algú no està amb nosaltres és que juga de la part dels enganyadors. No hi ha més. Per això quan es diu, és que els que no estan amb vosaltres. Sí, té la lògica que hem dit. És fàcil. Si tu has sortit del show de Truman i veus algú que no està fora amb tu, és que forma part de dins. És molt senzill. I la gent normal, que anem de bona fe, que ens hem desenganyat, estem buscant desesperadament parlar amb els altres desenganyadors. I quan jo parlo amb algú i no volen veres amb nosaltres, doncs és claríssim que treballen per Espanya. I el cas dels CDR és claríssim perquè, i ho explicarem, els CDR formen part de l'estratègia espanyola d'augmentar la tensió perquè hi hagi mediació i matar la independència per referèndum trampa, com ja venim dient de fa mesos. Per tant, aquesta peça hi encaixa. Però és que hi ha fets que, seguint amb el que hem dit abans, quan tu poses una veritat, sobre aquesta pots moure el món, ja ho tens tot. Aquests CDR fan accions a cara tapada. No, escolta, aquí la resistència, que som els que portem la torxa de la independència, ho hem fet tot a cara descoberta. Per tant, i una altra banda, si a cara descoberta ens enganyen Junqueras, Puigdemont, tots aquests ens han enganyat a cara descoberta, imagineu ja anant a cara coberta. Però com podeu creure res de gent que va amb la cara tapada? Però si podrien ser un nebot del Rajoy o podria ser el Rivera maquillat, hosti, és molt fort això. És el mateix que quan envieu coses anònimes per les xarxes socials. Si no sabeu que ho ha fet el CNI la majoria de les vegades, obrim el cervell. Però és que aquest CDR aquesta setmana ja ha sigut a l'acabós. Un article al Washington Post defensant i explicant els CDR. A veure, activem-nos ja. Sabem per Udolf Cote que tots els mitjans de comunicació del món treballen a favor de l'establishment i ell li va costar la vida segurament perquè va morir d'un atac de cor no prou aclarit. Per tant, el Washington Post juga de la mateixa banda que la OTAN i que el govern espanyol, independentment del que digui, igual que hi juga Alemanya. Per tant, ja n'hi hauria d'haver prou amb això. Quan tu veus, si tu tens el cervell activat, quan el Washington Post fa un article a favor del CDR, és que els CDR és Espanya. No caldria més. Però segon, Marc Serra. Marc Serra, quan diu jo soc CDR, és molt senzill, és per propietat transitiva. Marc Serra és Espanya. Marc Serra és CDR, ergo els CDR són Espanya. Per tant, cada cop que dieu jo soc CDR, és com si estéssiu dient jo soc Espanya. I les matemàtiques no són conspiracionistes. Aclarit que Marc Serra és un talp espanyol que fa mal a la independència, el que ell defensa, i ell és el principal defensor de Carles Puigdemont, cosa que també deixa inútil a Carles Puigdemont com a independentista, i els CDR la mateixa cosa. Però és que no s'acaba aquí.
Nosaltres vam dir literalment, diria la setmana passada, que els CDR havien vingut a suplantar el que havien fet l'ANC i Òmnium, que havien perdut Piston. Doncs aquesta setmana, i és una de les trampes que parlarem després, aquestes filtracions. Bueno, el periòdico no crec que ningú pugui tenir dubte que treballa contra la independència i la policia espanyola m'imagino que no cal explicar. Doncs una de les trampes que parlarem després és que aquesta setmana hi ha hagut una filtració. Bueno, una filtració, una cosa que ja va directa. I es filtra un informe de la policia espanyola que diu precisament això, que els CDR han vingut a suplir a l'ANC i a Òmnium, que és la millor campanya de propaganda que Espanya pot fer pels CDR. Clar, no és que ho filtrin, és que li envien per e-mail al periòdico, que és una altra eina del règim espanyol, i el periòdico ho publica, i clar, això serveix per fer la millor campanya de propaganda que es pugui fer. De què el periòdico ha de tenir accés a aquest informe? Els hi envien per e-mail. I llavors, contrari al que sembla, estem en el mateix, Algú que no té el cervell activat o que està entre la part menys intel·ligent de la població, quan veu un article on es parla de corrupteles de Matamala i Puigdemont, creu que l'estan atacant, però no, l'estan protegint tapant una cosa molt més greu, que és la vinculació amb amenaces de mort i la manera anormal com ha arribat a ser alcalde de Girona. Igual que ha arribat de manera normal a presidir l'AMI, igual que ha arribat de manera anormal a presidir Catalunya, com hem estat. Qui més defensa els CDR? Tots els mitjans de comunicació que heu vist, però com que tots els mitjans de comunicació que coneixeu a Catalunya treballen per Espanya, és una prova més que els CDR treballen per Espanya. I ja ho he vist. Uns CDR que van a cara tapada, que els partits, en casos com el del Pallars, ens consta que contra la voluntat majoritària van fer una tupinada perquè els partits fossin els que mangonegen el tema del CDR, per exemple, el Pallars i sabem altres llocs. Esteu enganyats un cop més. La gent de bona fe que recolzeu els CDR no sou conscients que esteu recolzant una eina espanyola. També altres que han defensat CDRs i Puigdemont és el diari El Nacional. El Nacional ha fet una enquesta i això aclareix i ho lliguem, perquè hem fet Puigdemont, ja ho hem fet, però tota l'estratagema aquesta de no fer del Sánchez ara el Sánchez i ara el Turull i ara tot això, és perquè encara ens volen col·locar Puigdemont. I aquest Puigdemont, que ja els que escolteu aquest programa hauria de tenir clar que és un talp espanyol per matar la independència, ha rebut, per una banda, l'ajudat Joan Vives i per altra banda han col·locat la seva exnòvia, Elisenda Pelosi, a presidir l'ANC perquè ens digui que hem de posar Puigdemont de president. És que és molt fort. Dos espies i exnòvios, com Elisenda Pelosi i Joan Vives, cada un a la seva manera ajudant Puigdemont. És que no hi pot haver cap dubte. Un cop poses tots aquests, clar, quan tu poses Joan Vives de la banda d'Espanya, no hi pot quedar cap dubte que Brauli Duart, Elisenda Pelosi, Turull, Rull i Junqueras són de l'equip d'Espanya, perquè són de la seva camada. I per tant, Puigdemont, defensat per Vives i la seva camada, és Espanya. I el Nacional, què és el Nacional? Doncs un diari muntat per l'espanyol Antic, José Antic, un diari que em va difamar a mi, per què? Perquè jo treballo per la independència i per això va difamar la meva vaga de fam. I recolza a Puigdemont fent una enquesta que diu si Puigdemont hauria de ser el candidat, on surt el 95% que sí. Per què? Perquè Antic és espanyol i Puigdemont també. I qui escriu o ha escrit al Nacional? Bernat de Déu, Enric Vila, Jordi Graupera i fins i tot Anna Arquer, que són tots la quadra de l'equip d'infiltrats de Joan Vives. Hòstia, és que no costa gaire, Clar, sí. Ja no és que hi hauria una manera per haver entès que tot és un engany, és que n'hem donat 24. Clar, si un no vol sentir aquests programes, no ho vol sentir, i ell vol seguir dient tots amb el president, clar, no podrem fer res. Però és que ho hem desmuntat 76 vegades ja, aquest engany. Ens hem jugat la vida, ho hem explicat de totes les maneres i en 3 idiomes. O obriu els ulls i ens ajudeu a fer la independència o deixeu que siguem espanyols 300 anys més, però deixeu de fer ja el joc. Fins aquí CDRs. És a dir, és una evidència que els CDRs, tenint el Washington Post, el Marc Serra, el periòdico i la policia espanyola que els recolzen, uns directament i altres fent veure que no, fent veure que els ataquen, no hi ha manera de ser útils a la independència. Tenim el temps a sobre i aquest programa
veurem com ho encabim tot. Esquerra. Esquerra Republicana no té res a veure amb l'esquerra dels Macià companys. Res a veure. Esquerra és còmplice en les persones d'Oriol Junqueras i Marta Rovira de la pregunta trampa del 9 de novembre que va impedir fer un referèndum que portés a la independència. Esquerra és còmplice de les dues falses declaracions d'independència. Oriol Junqueras va dir doneu-me 68 diputats i declaro la independència. Són còmplices al meu segrest i tortura per inacció. Va venir Eduardo Reyes a informar-se a l'hospital, però suposo que els hi devia dir, no, Eduardo? Deixa ja de formar part d'aquest engany criminal, Eduardo. Ja no pot aguantar més això. Ja no aguanta més. I resulta que Pere Aragonès ja vam dir la setmana passada que apostava per un referèndum pactat i ara ja no queda res. És a dir, ni Esquerra, o sigui, ja no podem salvar ni Junqueras ni Marta Rovira, que són l'1 i el 2, perquè ens han mentit repetidament. Són còmplices en la pregunta trampa i a les dues declaracions. No podem salvar ja Pere Aragonès, que és el president adjunt que surt a dir que acceptarien un referèndum pactat a l'escocesa, cosa que ja hem demostrat que és traïció, i ara aquesta setmana han sortit ja la GERC. Per tant, no queda res, no queda ni l'1, ni el 2, ni el 3, ni queda la joventut. Les que eren la GERC, que ara són joventut republicà, és a dir, ja no són catalans i ja no són d'esquerres, doncs ha sortit a dir que acceptarien literalment un referèndum pactat gràcies a la mediació internacional. Això és la definició del que hem dit que és la trampa i l'estratègia espanyola. I ara ho sentim de boca d'ERC. Per tant, també per transitiva, si l'estratègia espanyola és un referèndum pactat amb mediació internacional i la GERC i Esquerra diuen que volen un referèndum pactat amb mediació internacional, ergo Esquerra és Espanya. Sense comes que ho adornin ni sense res. Per tant, que ho sapigueu, tothom és lliure, però que sapigueu que quan pagueu quotes a Esquerra és com si les paguéssiu a la Fundació Francisco Franco i quan voteu a Esquerra és com si votéssiu Vox, aquests tan simpàtics que diuen que en Franco es fusellava gent, però amb amor. No té res a veure amb el que va ser Esquerra. Esquerra avui ha estat infiltrada amb tota aquesta gent, amb els rufians, amb els Junqueras, amb Rovira, Pere Aragonès i ara no sé com es diu el xaval aquest que han posat a la GERC, per matar la independència des de dins. Per tant, Esquerra és tant Espanya com el PP, però pitjor perquè ens enganya. Queda dit. Sobre Ada Colau, molt breu. Ada Colau ha perdut el ple per fer aquestes multiconsultes sobre el tema de la municipalització de l'aigua i canviar el nom de la plaça Antonio López. No entrarem en el motiu de fons de les coses en les que podem coincidir. Aquí no fem ideologia, aquí estem per destapar la mentida i portar la veritat. El que és molt fort és que ella ha insistit a les organitzacions que recolzaven que això es fes, que ho segueixin intentant. Bé, doncs aquestes organitzacions, qui hi ha darrere d'això? L'Observatori DESC. Què és l'Observatori DESC? La suposada ONG on Ada Colau cobrava el seu primer sou digne que venia d'una subvenció de l'Ajuntament de Barcelona de l'alcalde Trias. I aquest mateix Observatori DESC que té en el seu patronat el grup de suposats advocats de drets humans Iridi, aquests que van veure que el meu cas no el podien agafar. I esclar, és que si formes part de la màfia de Colau, no pots defensar una persona que ha estat torturada i que ha fet un programa atacant Ada Colau. Oi? Quin fàstic fa tot. Una Ada Colau també que se la van inventar. I les subvencions, aquests que reben subvencions bestials de l'Ajuntament, que em sembla que en el cas de l'Observatori DESC, del que també venen Pisarello i altres enxufats dels podemites, o els comuns, ha augmentat, em sembla, un 60 o un 70% de la subvenció des d'aquella porta de l'Ajuntament. És a dir, són corruptes com els altres, però a sobre van de dignes. Quina vergonya. Ada Colau. Qui vulgui saber més d'Ada Colau, Radio Adrian, capítol 7. I ens queden ja dos temes, un de més petit. TV3. TV3 existeix perquè Espanya així ho ha volgut, perquè no la van intervenir. Per què? Perquè els hi convé per manipular el cervell dels catalans i fent que plorem per gent que està a la presó, quan ja han demostrat en aquest programa i tots els anteriors que són titelles al servei d'Espanya per tocar els sentiments i la fibra dels catalans i que no els despertem. TV3 va cometre un acte reprovable. En el seu telenotícies del diumenge de la setmana passada obren amb el suposat atac químic a Síria.
I el que Ramon Pellicer perpetra no es pot ser considerat periodisme i en algun moment la gent de TV3 haurà de rendir comptes pel genocidi cerebral dels catalans. Ens dona per fet i per provat un atac que a dia d'avui més aviat sembla que és una bandera falsa, però és que ho fa donant com a notari del fet i amb la garantia dels cascos blancs, i també parla de l'Observatori Sirià dels Drets Humans. I si no fos que ens han matat la capacitat de pensar com a persona, quan algú a TV3 veu, i això ho ha dit la ONG Cascos Blancs, que ens ho planteja com si fos una ONG humanitària, quants catalans van anar a buscar a internet això dels cascos blancs? Jo suposo que ni 100, jo no sé si ho he buscat algú més. Jo ho vaig fer. Resulta que els cascos blancs d'ONG no tenen res. Els cascos blancs estan muntats per exagents de serveis secrets o per exmilitars britànics. S'entrenen en camps paramilitars, han rebut subvencions milionàries d'Estats Units i del Regne Unit, estan armats, tenen vincles claríssims i demostrats amb Al-Nur, que és Al-Qaeda. O sigui, ens donen una informació que ve directament d'Al-Qaeda i ens diuen que és d'una ONG. I per rematar-ho, ens diuen que estan pendents de veure què diu l'Observatori Sirià dels Drets Humans, que és una altra cosa que fa entendrir, i ens diuen que la majoria de morts són dones i nens, que és una cosa que és el mateix que ens fan amb les dones i nens dels presos, perquè no pensem i plorem. Clar, és que sempre que hi ha atacs, les dones són la majoria de la població al món, i a part els nens, si és categoria a part, si tu agafes un grup a l'atzar pel carrer, sempre seran majoria dones i nens. Perquè les dones i nens són la majoria en qualsevol població del món, si no amb excepcions. Per tant, és una informació supèrflua que només té l'objectiu d'enganyar-nos més. Doncs aquest Observatori Sirià dels Drets Humans que sona també, resulta, i això està publicat fins i tot al Guardian, i mira que el Guardian juga del costat Fox. Per molts que hi hagi molts enterats que es pensa que el Guardian treballa a la banda dels bons, aquí ja sabem que el The Guardian va publicar que García Albiol és independentista i xenòfob. Ja dit això, ja no cal dir mai més del Guardian, ja no cal parlar mai més. Doncs resulta que fins i tot publicat pel Guardian, aquest Observatori Sirià dels Drets Humans que es cita moltes vegades per justificar o per parlar dels atacs químics, que com dic, hi ha fins i tot uns metges que diuen que, al contrari, els que es veuen ajudant la gent de cascos blancs el que estan fent és matar els nens. Aquí no ens hi posarem perquè hi ha una guerra de propaganda i aquí no hi entrem. Però el que sí podem dir és que l'Observatori Sirià de Drets Humans és una tapadora que té com a persona al càrrec un carnisser. No un carnisser perquè sigui un assassí, un genocida, no. Una persona que és carnisser de professió. Vosaltres us sembla que tot el que rebem de Síria ho hem de rebre d'uns que són una tapadora d'Al-Qaeda, però Al-Qaeda que és dels serveis secrets occidentals, no ens enganyem, Al-Qaeda no té res a veure amb l'islam ni l'islamisme. Són un batalló infiltrat, una falsa bandera d'Occident. Resulta que TV3 ens parla de l'Observatori de Drets Humans i d'una ONG que es diu Cascos Blancs, que són combatents en aquest conflicte i que tenen vincles amb Al-Qaeda. TV3 ha perpetrat terrorisme contra la seva pròpia població. Per tant, TV3 ja queda amb això, amb aquest sol fet, que és fàcilment comprovable, no té dret a que la creiem en res dels que ens diu. I també hem de tenir en compte una cosa, i ho entronco amb la manifestació del 15M, amb la qual ja anirem tancant. Borden contra TV3, però quan la poden intervenir no la intervenen. I ara, demà, hi haurà una manifestació, suposo, i ja sé que us costi, ostres, el David, que no el coneixem de res, i ens parla contra tots els que coneixem. Ostres, però vosaltres creieu que després de 300 anys de genocidi, la lluita contra Espanya la poden fer uns que tenen cotxes oficials i sous magnífics, que encara que siguin els diners nostres expoliats, surten dels pressupostos generals de l'Estat? Qui s'ho pot creure, això? I amb una tele com TV3 i tot això, qui s'ho pot creure, això? Qui es pot creure que si aquests fossin independentistes haurien arribat al govern? No hi haguessin arribat, no els hi haguessin deixat arribar. Li haguessin fet un Muriel, li haguessin fet un David. Per tant, TV3 és una eina fonamental d'Espanya, per això la van desvincular del 155, que ja no hauria de ser el 55 perquè hauria de ser una tele ja intervinguda del tot pel 116. Ja hem desmuntat Puigdemont, l'ESCUP, Esquerra, TV3, Ada Colau.
Per acabar, parlar de la manifestació a la que haureu anat avui. Com sempre, respecte màxim, perquè sou els nostres. El poble de Catalunya és tothom. Tothom voti el que voti, menys a les 1.000, 2.000 o 10.000 persones que controlen tots els partits, mitjans de comunicació, organitzacions socials i xarxes socials, que tenen la funció d'enganyar-nos perquè Espanya els hi ha fet arribar. Tota la resta, votem el que votem avui, som Catalunya. I tots aquests hem d'estar a la resistència. Doncs mira, 7 milions i mig, però els que votin el cens sigui 5 milions, 5 milions menys 8 o 10.000 o 1.000 o 2.000 que ho controlen tot. Som una majoria molt sobrada. Aquesta manifestació a la que molts hi haureu anat i, repeteixo, porteu anys fent-ho tot, manifestacions, cassolades, votant, hem guanyat 4 vegades, hem fet de tot, hem fet consultes, hem anat a defensar els nostres, que resulta que no són els nostres. I ara fem una manifestació, però ens hem parat a plantejar qui l'organitza, aquesta manifestació? Quin objectiu té aquesta manifestació? Que no? Aquesta manifestació es fa perquè Espanya ho ha volgut. Perquè, com ja vam dir, en cas de declaració d'independència, l'article que toca no és el 155, és el 116. I el 116 són els estats d'alarma, excepció i setge. I en estat d'alarma, excepció i setge no hi ha dret de manifestació, no hi ha dret de reunió, hi ha toc de queda, hi ha control militar dels carrers. Per tant, no hi hauria TV3 i no hi hauria la manifestació d'aquest diumenge. Per tant, si qui podem impedir una cosa que és Espanya, no ho impedeix fent un article més tou, que és el 155, en comptes del 116 que toca, és perquè aquesta manifestació l'organitzen ells. Ho sento qui faci temps que hagi perdut l'hàbit de pensar lliurement. Però qui li convé suposadament evitar una cosa, té les eines legals per fer-ho i no ho impedeix, és perquè ho organitza ells. I un cop acceptat això, ja entendreu per què ens volen tots de groc, que ja hem explicat en aquest programa, que és el color històricament dissenyat per marcar els que han de ser exterminats. Els hugonots a França, els jueus a Alemanya i ara nosaltres que anem de groc. I ha d'anar tothom de groc demà. I ha d'anar tothom en silenci. Per què? Perquè ningú pugui cantar independència. Perquè, clar, ens han robat la independència i ara es tracta de lluitar per drets humans que ja teníem. Hosti, quina jugada més perversa. I a més, quin és l'objectiu? Doncs alliberament de presos que no són tal cosa, perquè són figurants dintre d'aquest immens engany, i parlar amb totes les institucions perquè hi hagi negociació internacional. Un altre cop la maleïda negociació un cop hem guanyat. Un altre cop la trampa espanyola que portem 45 programes explicant. Un altre cop la trampa que Esquerra, via Joventuts i via Pere Aragonès i via tots, ens vol imposar. Un referèndum pactat trampa com el d'Escòcia, que serveix per matar la independència. Doncs, ja ho veieu, no teniu Puigdemont, no tenim Esquerra, no tenim CUP, no tenim TV3, no tenim CDRs, per descomptat, no tenim Ada Colau. I la manifestació que heu anat avui, de bona fe, perquè els catalans som de bona fe i som capaços de tot, només ens hem d'organitzar, tot això juga per a Espanya. I Catalunya què tenim? Ens tenim a nosaltres. I cada un ha de ser líder de si mateix i ens hem d'ajuntar tots a la resistència per fer la independència. I si no, no la farem. Us deixo amb la carta de la Victòria Segura. David, crec que ha arribat el moment de mostrar encara molt més a Catalunya i al món que la nostra causa, la missió que estàs duent a terme des de fa quasi 5 anys, no tan sols és una causa reduïda als interessos de la nostra Catalunya, pàtria vers la seva independència i la seva reafirmació identitària. La teva i, per tant, la nostra missió tracta d'oferir les eines necessàries perquè el poble alliberi el poble, amb una predisposició diferent, altament excepcional. Per aquest motiu, permetem aquest petit opuscle, sense cap ànim més que el de transmetre als oients la percepció que tenim alguns resistents vers la nostra lluita, la qual, a mesura que passen els dies i degut a la riquesa del teu discurs i de la nostra comunicació diària entre la resistència, s'esdevé més integrada o més compacta que mai. Molt sovint la gent ens pregunta quina és la nostra tendència política, quin programa polític tenim a Directe 68. Molts et sobten quan els diem que, malgrat l'exquisitesa intel·lectual dels seus membres, malgrat el possible ventall de diferents ideals o tendències polítiques, les quals es podrien consensuar formant un actiu polític competent, i que alhora aquest actiu formés part de les diferents propostes que esdevindrien en un futur
dins del marc de la política catalana. Doncs, malgrat això, la nostra prioritat en aquest moment és fer efectiva la independència, desprogramant la programació que ha sofert bona part de la societat catalana, víctimes d'aquest fals i tan destructiu procés, destapant l'engany i fent emergir la veritat. Per tant, un partit amb un sol propòsit estrictament funcional, de sumar la majoria de catalans possibles per fer la independència. Ara bé, una cosa és la finalitat i una altra molt diferent és la naturalesa del nostre partit, el qual està lligat o remet indiscutiblement a la teva pròpia naturalesa. Com a individu, el qual mai ha renunciat al seu dret de llibertat com a ésser humà i lliure pensador, on ni en els moments més durs de segrest i tortura per inducció química s'han alterat les teves facultats cognitives i psicològiques sense deixar-te vèncer. Per tant, la nostra causa és una noble conquesta des d'una autèntica consciència de llibertat, amb l'ànim d'arribar a construir, després de conquerir la independència, les bases d'un progrés real i un millor futur per la nostra societat catalana, amb la intenció de dimensionar-ho amb el nostre exemple a la resta del món. Parlar de progrés real i millor futur no és teoritzar o fer demagògia, particularment després d'experimentar la gosadia de l'estat espanyol planificant, mitjançant les pitjors arts possibles, una traïdoria tan descomunal, només tinc unes poderoses ànsies de llibertat. Ànsies de llibertat que bateguen en el cor de milions de catalans, set de justícia, set de vida creativa, set de confiança, set de viure sense por, set de veritat i no de mentides, set de racionalitat, coherència i honestedat en el poder. Un millor futur on estiguem governats per uns líders justos que advoquin per l'equilibri, per la tolerància. En definitiva, que mai més m'hagi d'expressar amb la clandestinitat com estic fent ara, sense identificar-me, en una emissora dissident, perquè pertanyo a un partit valent que no vol estar supeditat al caprici, a la coerció i a la mentida d'uns quants. Victòria segura. Som petits però estem creixent i al final serem tots, perquè cada dia som més els desenganyats i cada dia són més els enganyats que s'ajunten amb nosaltres, a Directe 68, a la Resistència, a Radio Adrian, per desenganyar els nostres companys en aquesta lluita. Esperem el vostre talent, el vostre temps, la vostra dedicació. Contacteu amb nosaltres si teniu capacitats per comunicar, els que parleu idiomes molt necessaris ara. Persones en l'àmbit dels advocats que ens puguin ajudar als temes per defensar el nostre nom que tenim pendents. Però qualsevol persona que tingui un minut, i ja sigui en públic o en privat, necessitem cada minut, cada gota d'esforç per la independència, la necessitem a la resistència, perquè, com ja sabeu, estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya Lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Radio Adrian. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books.